4, 3, 2, 1. Que mos ho han de repartir. La Maria? Què faig amb tot això? Això... Abans que tinc una altra casa. I I aquí l'altre ja és de mel i l'altre. aquí has de mel i l'altre. Joder. Me cago en dena, tio. Hòstia, tio. Adriana. Producciones. Que nenes, tio. Què fa d'això? 20 anys? Ben bé. La bateria me l'han d'endur. Bueno, això ara ja està tot desmuntat perquè la setmana que ve ho esfondren i han anat... Bueno, encara m'han anat coses. Però que... Tot va començar musicalment, és a dir, va ser per qüestions de música, perquè tu i jo vam començar a sonar junts, a fer xorrades d'aquestes, i va ser allò. Perquè primer vam muntar el grup, i amb el grup llavors van sacar un sistema per gravar les cançons que feien nosaltres. Per gravar nosaltres mateixos. Llavors això era complicat perquè no hi havia mitjans, com ara. Sí. Tu te vas comprar el gravador aquest de 4 pistes, Sí. i era un casset, i amb allò van anar fent cosetes i van gravar. Van fer el primer casset nostre, ho van fer així. Molt d'experimentar, sobretot. Sí. I d'una manera molt d'anar per casa. Hi va haver un moment que vam decidir fer una inversió i una mica seriosa amb el tema de comprar el magnetofon de 16 pistes i una taula grossa. Quan gravàvem no era en aquell local, era Una cotxeria de mon pare. Sí. I allà vam muntar el tinglado i vam començar a gravar grups, perquè la cosa va ser aquí. Van dir, si gravàvem qualque grup d'aquests, potser si ens donen 4 pessetes, potser ajudaran a pagar. Van gravar el Huracan, sí. I ja vam començar. Els fèiem enfoscats, és a dir, acabàvem la feina i a les 8:30 o a les 9 veníem a l'estudi, fotíem 2 hores gravant, i un dia li tocava un dia l'altre, a vegades gravàvem 2 discos a la vegada. Sí, això va durar un parell d'anys, fins que els veïns, farts de nosaltres, ja es queixaven bastant. I jo no m'agrada tenir problemes amb veïns. Vaig decidir cercar un puesto diferent per no emprenyar ningú i van anar mirant els alrededors del poble. Van veure això, que jo no m'havia fixat mai en l'edifici, que és la veritat. I van anar a demanar en enviar el Martí, que allò era esbal. I aquest local d'aquí, això d'aquí és. I el Pateu van anar a xerrar amb ell i bueno, van venir a veure-ho, vas dir, això era uns galliners antes. I no hi havia res, això era com una nau grossa, nosaltres vam fer les parets aquestes. Això ho van dividir en 3 espais, aquí hi havia la sala de màquines. Al principi ho van fer per estudi, no pensàvem en un local d'ensai. No. I van fer 2 quartos, diguem, amb la idea de fer un estudi de gravació. I que quarto de van dir, que quarto potser pot servir per ensaiar qualque dia, però no anàvem amb la idea que fos un local d'ensai. No.
cartó. Viu a de veres contra sa vulgaritat, habitualment deserta, obligacions familiars. Perquè me'n recordo que ja quan era petit que en Pere ja venia a gravar aquí, no? Moltes vegades si passaves baix senties música, que ja senties els somnis blaus i nosaltres érem uns arrogats, no sé com abans deu fer 30 i pico, no? I sí, sabies que aquí hi havia agafat música i que, bueno, molt bé. I després ja van venir a tocar, després. Hombre, no és que tinguéssim cap pretensió, en absolut, més que poder gravar nosaltres el que volguéssim, això era... Sí, era sobretot per nosaltres, però... Sobretot era gravar el que volguéssim nosaltres. No teníem l'objectiu de dir farem pasta aquí gravant grups. No, però els grups s'enteraven que tenien açò i mos demanaven. I es boca a boca es va escampar bastant. Sí, ara van gravar tot tipus de coses. Grups folclòrics en van gravar un ranxura. Grups que fan música d'estiu per anar a hotels també el van. Cercant, Xivanell... Pinyata, pinyol... En Pep i Joan havien tocat en molts de grups i cada any tocaven per assistir. Llavors, aquell any vam decidir fer una aposta, diguem, per gravar un casset amb música seva. I aquell casset, bueno, es va vendre a Ferreries, perquè no crec que es vagi vendre molt més fora poble, però sí que la gent li va agradar i ara, avui tu mires cap d'uns anys i penses, està guapo això, no? Però no va ser un disc que vagin vendre gran quantitat, però sí que va anar a un públic molt concret i que la gent que el tenia, jo crec que el va apreciar, no? Va anar triomfant també més endavant, perquè la gent més jove després li van agradant també els discos. I és que ser senyors és super important que dos tios que no tenien res més a fer que agafessin aquesta afició i agafessin perquè sí, perquè mos agrada i perquè tal, que muntessin tot això i que fessin aquesta feina incommensurable per la cultura de Ferreries, tio. Amb totes les gravacions que es van fer aquí, tots els grups aquests dels 90, des de... És que no faig així, des de Madi Lotus fins a Fora Fua, tots els punkis aquests que hi havia, no recordo els noms ara, me sap greu, però estan allà. Però tots aquests grups, ostres, és una passada, és un resum d'aquella cultura, com un àlbum de fotos d'aquella època, que no té preu. Vull dir, això no hi ha ningú que ho hagi fet mai a Menorca i és que, de nou, és que cada poble hauria de tenir un local d'assaig subvencionat i cada poble hauria de tenir un estudi de gravació com ha tingut Ferreries aquí. Per jo mateix que faig el programa amb aquestes, ha estat una mina, ha estat una punyetera mina. De fet, he fet un programa especial només sobre gravacions de Somnis Blaus, perquè és una passada la gent que passava per aquí, la gent molt variopinta que passava per aquí, i de diferents estils, i com te transporten en aquella època, com pots veure gent que ara avui dia toca, com són en Xavi, com són en Litus, com tota aquesta gent, com donaven els seus primers passos, això no té preu. Això no té preu. Una temporada abans de venir aquí, que anàvem al local d'aquí al costat de l'entrada de la carretera Es Migjorn, que l'Ajuntament molt va cedir, molt va deixar, fem els concerts allà, érem 7 o 8 grups i es va fer caliu. I van sortir molt de grups i tocàvem i ens mesclàvem amb uns grups i els altres i fes concerts i hi havia molta vida. I sortien grups que llavors n'hi ha qui han seguit i n'hi ha qui no. Però dins tots els grups aquests hi ha molts de músics que van començar i grups així. Vull anar, vull fugir, vull sortir d'aquí. Estic cansat de viure dins aquest món infecte. Ja no puc aguantar més tota aquesta merda. Quan venia aquí que volien gravar. Rodrigo van gravar. Sí, tot 69, 77. Però la Vites no vam ser aquí, però van gravar el disco aquí també.
Els nervis de Ciutadella, i l'estropici, aquella Ferreries, malson... L'estropici que estaven bé. De broma en sèrio, allò van anar fent, i ja tu mires d'en fora i penses que han fet com 50 o 60 discos que si no hi haguéssim estat nosaltres, alguns no haguessin fet, segurament. Perquè hi havia gent que van gravar aquí que si no haguessin gravat aquí no haguessin gravat un món. Pino Fix no haguessin gravat, per exemple. He tingut un casset gravat a casa seva, allò, però una mica així d'estudi. Sí, els grups de per aquí els hi venia bastant bé que tinguéssim això, la veritat. Que van passar, i els de Ferreries ho havien passat tots per aquí. Sí. Jo m'ha pas que devia venir qualque vegada a veure qualque assaig de Somnis Blaus, així, de com a passada. Però el primer que nosaltres vam fer aquí va ser la maqueta d'Espinyo Fitxo, i jo no sé si és el 94, i sí, me'n record que mos van fotre tots quatre allà dins, i en Bep i en Pere mos ho van aclarir, pas que m'ho va fer més en Bep. La sensació que jo tinc de quan mos van sentir gravats és de dir, buah, sona ja qui s'ho foti, és espantós. Perquè clar, tu no te senties, tu tocaves i te pensaves que ho fes bé, però d'allò va dir, me cago en dena. Petits i el 99, jo ja me'n record que estudiava a Barcelona i vaig venir un Nadal o una Setmana Santa o 4 o 5 dies, ho teníem molt per mà, ho teníem molt rodat i vam gravar en 2 o 3 dies i jo me'n record que aquí sí que me'n record. Va ser una experiència de fer coses ja com una mica dirigida o que no les volíem fer. Allò que surti millor o pitjor, mira, eren molt joves també, perquè m'ho van fer tots nosaltres, tenia l'estudi molt per mà, i tenen molt de record de gravar en la bobina, amb analògic, passant cinta, amb el pastall, i va ser una experiència. Hombre, què m'has de dir? Què t'he de contar jo a tu? I tu això, del format físic, tio. Vull dir, jo m'ha de tenir les punyeteres coses, jo m'ha de tenir coses, m'ha de tocar els trastos i que han de ser trastos, no han de ser zeros i uns en el núvol o un ordenador a Indonèsia. Jo també soc molt defensor d'això. De fet, jo tot el de Menorca sempre m'ho compro. I bé, si tu saps, som col·leccionista de música menorquina i tenc com més de 1.000 edicions i n'hi ha qualcuna d'aquestes que està en xarxa només i, bueno, va, jo tenc dins un disco dur, això, perquè m'ho he descarregat, però no tinc que ser... I pues, qualsevol grava un disco a casa seva, qualsevol el penja a YouTube o a Spotify i tal, però, bueno, és que després no sona res. O sigui, si no tens un vinil, si no tens un CD, si no tens un cassette, si no tens algo, no tens res i ja està. Una altra cinta que va calar molt, aquesta sí que es va vendre molt, a la part lleugera va ser el 6 de Ponent. Aquest disc és el primer casset, són cançons que a la vall i aquestes cançons... I Sant Joan. Sí, Sant Joan sobretot, en King Rogers, ja. Ciutadans, vull dir, allò és una obra d'art, no? És a dir, aquell casset és un puntasso, no? Per fer peixetes caleva i es botil que mos llenega i qualque em fas cantar. Vam fer uns quants anys aquí, després jo vaig mig sortir, va seguir gravant ell, amb el local se'l va quedar ell i s'encarregava ell i anava gravant més coses, jo venia poc. I després, al cap d'uns anys, ell també va decidir deixar-ho i me va dir jo deixaré el local, que el vols tu? I jo, mira, me'l quedaré jo ara. I a partir de llavors, però, ja no era estudi de gravació, sinó ja l'empràvem més per ensaiar, en grupos.
Bé, jo me'n recordo quan tenia 16 anys que ja vaig venir a fer uns assajos i uns concerts que, bueno, a tocar amb els Somnis Blaus. Jo devia tenir 15 o 16 anys. I ja tens la sensació de que això fos estudi i local aquí. Però després es ve que anys després allò de l'estudi, el que és l'espai de la banda, es va deixar una mica de banda i ho empraven per assajar aquí. Jo crec que ni ho sabia que aquí hi havia un local d'assaig. Ni idea, per això va ser un misteri. La primera vegada que vaig venir aquí i vaig passar per les escaletes aquestes, no tenia ni idea que això era aquí. Jo el local el conec des de sempre, des de que estàvem amb les combos de l'escola de música amb en Xavi. Qualsevol cosa que tinguéssim, si teníem qualque bolo, si teníem coses així, doncs fèiem assajos extras aquí. El primer assaig en Sarau, doncs jo vaig entrar com a segon guitarrista, supos que recomanat per en Mina, no ho sé segur. Clar, els altres tampoc me coneixien, no sabien jo qui era i estava un poc acollonits. En Xavi no el coneixia, el Xavi el vaig conèixer aquell dia. En Pere Marí tampoc el coneixia, el vaig conèixer aquell dia. Això no va ser fins fa 5-6 anys, deu fer, que vaig entrar amb Sarau, vaig entrar amb Mel i Lotus, i clar, ja vaig dur sabatac aquí. Aquí, just aquí, sí. Encara fa olor de bateria. La primera vegada tenia 17 anys, preparant repertori de Sailors. Somnis Blaus... Mel i Lotus... L'Infant Terrible, que vaig començar cantant jo, després va passar a la Madre Cintes. Amb el Feeling... Aquest local el tenc com el local de Sarau. En Pol de Gall hem assajat aquí també... Vam començar amb 3 nits trio, Blackbird Duo. Bé, és que no acabaríem. Amb el Hutchi Band, amb el grup de blues d'en Joe. Amb els sonadors Joan Camaró... Van tenir un altre grup que es va dir Moby Dick. Amb en Quim Joanico, amb en Guillem Soldevila, amb Gentleman Jacks. Amb la Joana Pons van venir a fer una temporadeta també. Els Triquinis, per suposar. Amb el tribut de Volcanos també, de Genesis. Joder. Segur que hi ha grups que van venir a provar i van fotre 2 o 3 setmanes i tampoc no van funcionar. Bueno, hi ha coses que no es poden comptar. Hi ha fet desastres. Fotien de show fora quan érem més jovenets. Estaguem també Mel i Lotus per aquí, que teníem l'estudi, l'època que veníem bastant d'ensaiar. Una vegada van trobar la porta forçada i van posar una denúncia i tal, vaig posar una denúncia i inclús van enviar uns policies aquí perquè van veure que una finestra, que també havien intentat entrar, hi havia una manotada veu que eren lladres flacs i havien deixat allà una mà. I van venir a analitzar la petjada aquesta digital i inclús van fer treure la finestra i posar-la en terra per poder fer el típic allò que fan a les pel·lícules. Me'n recordo que qualque vegada venies a assajar i trobaves ja una cortineta posada al matí i sempre n'hi havia, els diumenges de matí moltes vegades, n'hi havia qualcun que ho havia donat tot el vespre per aquí darrere. Sí. Però tu ja ho ves, però entraves igual. Pitjaves allà, tocaves la porta, imprenyaves fins que te'n sortia una no mentis que tinc companyia. Aquí es venia a currar i es venia a fer temes, vull dir, el guai que passa en el local d'assaig, que la gent no veu, quan la gent està triant a Netflix cada veure, nosaltres estem aquí tocant. I això és un rotllo, però passen coses molt xules com fer temes nous, tots els temes d'Estriquinis han nascut aquí, moltes idees guais d'Estriquinis també, i també en Sarau, encara que no feguessin temes propis, una cosa que és molt guai i que no m'havia donat compte de que passava fins al confinament, perquè m'ha de passar a casa nostra, i vaig dir, hòstia, això passa i no m'havia donat compte en aquell moment, quan muntes alguna cosa i penses, uah, ara jo sé que hem fet això i ara ningú més en sap encara. És a dir, per exemple, en Sarau, quan vam tenir la idea de fer el nostre cèlebre medley de cançons de Boló de Drac, vam estar aquí ensaiant, que guai és això, tal, no sé què, que trobes molt ridícul, quan ho van tenir arreglat va ser en plan, espera que la gent vegi això.
Jo crec que com que al final els músics que veníem aquí eren com a de la casa tots i mos coneixíem i eren gent molt propera, jo crec que això sempre ha tingut un funcionament supernatural. És a dir, mai vam haver de posar horaris per grups, pràcticament, que jo recordi, i era amb una telefonada al lots. Va bé que hi vagi avui cap vespre jo amb un projecte que tenc, com el grup, amb els triquinis, amb el grup que sigui, i venies i si no podies venir, doncs venies el cap vespre, el sol demà, i sempre ha funcionat superbé, la veritat. I amb Mel i Lotus, després, una mica la segona etapa de Mel i Lotus, vam voler recuperar l'estudi, que ja hi havien fet el primer disco el 99 o el 2000, i vam voler recuperar una mica tot el que era aquest espai d'aquí dins. I va costar, però bueno, crec que va quedar bé. Des de proves que fem, per exemple, si en Xavi tenia una idea dins el cap, idees, per exemple, per Mel i Lotus, abans de començar amb el grup per segona vegada, ja a vegades veníem i el teníem molta mà per enregistrar coses, encara que fossin només idees o petits projectes que teníem en ment. I després l'han emprat diverses vegades per enregistrar coses, des de temes per fer un petit single per promocionar molt o vendreu en els hotels, fins a discs sencers que hem gravat aquí. Van gravar els discos de Triquinis aquí. Sí, després de tornar a arrencar vam tenir un parell d'anyers de feina bona aquí. Vam passar bé. Assajar i tocar i tenir projectes un pot sòlids sempre ha costat molt. I costarà més si no hi ha cap espai de referència a Ferreries, lògicament. I és que no hi ha un món, vull dir, la gent s'ha de cercar la vida per putos galliners i coses d'aquestes. Perquè m'ha trobat molt en la situació de molts d'alumnes també, que nosaltres, clar, en els 10-15 anys teníem 10 grups cada un. I érem sempre els mateixos, perquè tenim puestos allà on assajar. M'ha trobat molt d'alumnes que no ho poden fer, això. És a dir, que diu, sí, que m'agradaria muntar un grup, però no tenim ni on assajar ni res. Fins que no falta una cosa no te'n dones compte del que fa falta, i farà molta falta. És una salvatjada que Ferreries, un poble amb tant de música són Ferreries, doncs no hi hagi un local que pagui l'Ajuntament i que la gent s'autogestioni, com podria passar a qualsevol poble, que no passa. I trobo que sí que s'hauria de donar una facilitat, tant fos de l'Ajuntament o de les escoles de música mateix. Però si no te donen l'oportunitat de tu quedar, de provar de tocar, de provar de combinar bé amb una banda, de que allò te surti un poc pembant, la subvenció ve després. Ja pots tirar línies de subvenció, que si no pots anar a assajar, poqueta cosa, veurà. I el local aquest igual sí que ha ajudat molt a comunicar molts músics diferents i tenir un local que al final és allà on va tothom, on tothom es troba aquí. I, bueno, és una pena. És una merda que en puesto com Menorca, tanta escola de música, tanta banda de música, tanta tonteria, i que no hi hagi locals d'assaig perquè si faci realment la seva música, això és una merda. Això és una merda per nosaltres, perquè nosaltres mos acabem la vida. Però per un xaval que comenci i que vulgui muntar un grup amb 3 col·legues i que es trobi amb el buit total aquest, això és una merda. No va, agafant les dues catxes, espera, i ens enduim una palom, si te sembla, posam, saps? Posam de l'infant aquí. Vinga, som. Sending
Ara, tal vegada intentaries arrencar i tornar a partir i tornar a fer assajos, però ens trobam de cop en què tampoc tenim local, no? Tal vegada, o sigui que encara jo crec que tal vegada ens dificultarà més es tornar a arrencar o motivar-nos per tornar a partir, perquè si ja estaven com aturats i a més has de fer la feina, de partir de zero, de cercar un puesto que t'hi trobis còmode i tal, és com que tal vegada serà una cosa que dificultarà més tornar a arrencar projectes. Pues sí, fa molt de greu que ho tombin, però estan plenes de records de tots, d'assajos, de tot, de tot el que no es pot contar, també. Mira, concert dissabte de la Patum. Saps de quan vaig anar a tocar amb Senyor de Llamps? Ve de saber. No em record ni quin... Mira, l'any 2018. Sí, fa molt d'anys que estava a la banda i no... I estàvem, ja ens havíem acostumat a això, que estava a la banda i semblava que no es havia de vendre mai, el que dius. Ho tenia la banda un poc camp a pens i no es venia, jo pensava, millor que ho tingui que... Però bueno, tot arriba al final. I després de tant d'anys, ens toca sortir. Han tingut moments guais, han tingut moments dolents i han tingut aquí. Després a l'hora de comptar 4 i tocar, pues, tot s'anava un poc i tocàvem i estava guai, però bueno, hi ha hagut moltes històries en aquest local i mira, ja no sé, ja veurem que foten aquí, però no facin el que facin no tindrà tanta història mai com el que han fet aquí, no crec. Ara quan t'hi entrava, que dic, possiblement és... Bueno, no, perquè hauré de venir avui dels trastos, però una de les darreres vegades que pujo aquí dins me fa molta pena, no? Perquè pràcticament tota la nostra com a vida musical l'han fet aquí dins. És que els altres locals que t'he comentat abans eren passos molt de mig anyet, de 3 mesos, però això ha estat sempre l'espai que nosaltres han tingut per venir a fer música. I relacionem molt també entre els que venien, amb els músics, amb els col·legues, i la veritat és que me fa... No sé si vindré a veure com es fona. Sí, me sap greu. Més que res, pot de nostàlgia per tots els anys que han fet per aquí. Però bueno, tampoc hi fa masses hores ja darrerament aquí, des que havia muntat a Cana del meu quartet. Faig moltes hores allà i aquí, venc per ensaiar i ja està. No gravàvem. I per ensaiar sempre trobarem qualque cosa. Your guns at once and explode into space. I like smoking lightning, heavy metal thunder, pressing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a loving embrace. Your guns at once and explode into space like a true native child. We were born to be wild. We can climb so high and never wanna die. Born to be wild. To be wild. It's your mother running, head out on the highway, looking for adventure in whatever comes her way. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns at once and
explode into space like a true native child. We were born to be wild. We can climb so high, I never wanna die. Gràcies a tots els que heu vingut aquí durant tots aquests anys. Heu fet una llegenda d'aquest local, realment, que per això és llegenda, perquè heu passat tots vosaltres.